Bueno, vosaltres us agrada Fira Modernista d'Alcoi? Que llàstima que soles siga una volta a l'any. Pues no. Resulta que este fin de setmana poden tornar-se a vestir de modernistes i participar en un pícnic. Este diumenge, a partir de les 12:30, podrem disfrutar d'un pícnic modernista en el parc de la zona nord. Així tenim a dos membres de l'associació modernista... Associació Amigos del Modernismo d'Alcoi. Ahorita ho he dit bé, eh? Victoria Romero, que és la presidenta, i Pedro Velda, que és el vicepresident. Què tal esteu? Molt bé. Encantats d'estar aquí. Així m'heu preparat. Lo que bàsicament podria ser el que podríem endur-se del pícnic, no? La cistella tradicional, i així els gots, la botella, els plats que s'utilitzaran entonces per anar de pícnic, no? Sí, més o menys és el que volem també que la gent, que és el que més li preocupa, que no sap exactament què és el que té que dur. Bueno, possiblement han posat un exemple així. Què és de que evitar? Pues el plàstic, pues, evidentment, perquè entonces no n'hi havia. Lo de més, pues, vidre, porcelana, coberts de tota la vida, servilletes de tela, pues, i cistells. Cistells que poden ser eixe o pot ser qualsevol altre. Un cistell. Molt bonic, este que estem veient sí. Així. Sí, eh? És més o menys. Que ho obri de cine i vas posant tot, sí. Allà, tot el menjar. Això és una iniciativa que va fer-se durant tots els anys. Com, conteu-nos un poquitiu això, com va eixir i què és el que va fer-se. Bueno, això va eixir de la idea de que la Fira Modernista es basa està tota inclosa en el centre del Coi i vam pensar de que no fora simplement del centre, sinó exportar-ho a lo que són els barris de tota la població. No? Cada any anirem a un parc diferent i allí d'alguna manera és, no diguem demostrar perquè la gent sap el que és el modernisme, però fer participatiu el que volem dir la Fira Modernista i en aquest cas el que és el pícnic. Este any, que és el primer any, ha tocat la zona nord. L'any que ve, suposadament, serà un altre lloc, no sé si... L'any que ve serà un altre lloc, enguany hem pensat de que has començat per la zona nord. Per què? Pues, per algun lloc teníem de començar. Pues a la zona nord. A les 12:30, en la plaça Larrac, allí aneu a rebre, perquè espereu ser més de 100 persones, aproximadament, no? Pam dalt, pam baix... Esperem que sí. Vull dir, allí a les 12:30, poc més o menys, recibirem a tota la gent que vulgui participar. Dir que este pícnic és obert a tota la gent, vull dir, convidem a tota la gent del COI que vulgui vindre a passar un dia, un rato molt bo, vestit de modernisme, i ja després el que és indumentària ja ho parlarà Vicky. I res, vull dir, a les 12:30, concentració, anirem a passar carrer per tota la Hispanitat, l'Avinguda de la Hispanitat, està a plegar al Parc de la Zona Nord, on allí ja desenvoluparem el que és en si el pícnic. El Parc de la Zona Nord baixareu darrere de l'Auditori Armando Blanquer, que és l'Auditori, l'amfiteatre. L'amfiteatre, baix en la font, en aquesta zona on estareu, en la font com us estan arreglant, i espero que quede molt bonica, que estan en obres. I ahí és on estareu passant tot el migdia, no? I part de la vespre, perquè n'hi ha música, n'hi ha jocs, n'hi ha un munt de coses, a veure. Qui parla de les activitats? Sí, el que intentem és que el pícnic, a banda d'anar a dinar, que està molt bé, és que s'ho passa bé la gent. En els pícnics d'antes, antigament, la gent no tenia tants moments de ballar o de jugar, entonces aprofitaven aquests actes per jugar, ballar, i nosaltres anem a intentar recrear lo mateix, posarem música, jocs, i intentarem pues, que el dinar siga un poquit més llarg de lo que és el simple dinar. No, pues hasta les 4 o les 5, hasta que l'hora es canse. Hasta que es canseu, sí. No? Sí, imprescindible, anar vestits. Sí, la indumentària és l'únic requisit que han posat perquè la gent que participe tinga, no? Per què? Pues perquè si van vestits de normal no té ningú sentit el pícnic modernista. Entonces, dins de les possibilitats de cada persona, intentar anar el més rigorós de l'època. Una falda, una blusa, el sombrero sí que és imprescindible en les dones, l'home pues, un pantaló clarí, un xaleco, una gorra o un canotier, tampoc no és precís, i ja està. I bueno, així hem posat el que hem dit, un exemple de lo que seria el que es pot portar, i ja està, i ganes de passar-s'ho bé. Nosaltres anem a fer lo impossible perquè la gent s'ho passi bé.
A veure, vestir-se tampoc és tan complicat, vull dir, a mi les dones un poquitiu més que els homes, perquè sí, els homes en, sí, en un sombrero de palla i, sí, i un pantaló de claret, va, bé, les dones... Sí, és un poquet, a... però bueno, que tampoc pa un pícnic no... Tampoc cal passar el cap com és que el fem no, en setembre, no? Exacte, quan a setembre quan... volem anar un poquitiu més arreglats, és una... però ahir és això, una falda llarga i una blusa clarigua, perquè estem en estiu, i un sombrero de palla, normalment ara és sombrero de palla. I ja està, i poquet més. Esperem gent que vinga hasta de Carcaixent i de Cartagena. Sí, eh? Sí. Han confirmat, des del lloc. Han confirmat ja la seva assistència? Confirmar, en part sí que han confirmat, ja han dit que vindrà gent, no ens han dit molta, però sí que esperem que vinga prou gent, més tota la que pillem d'ací del cor. Quan torna, doncs... Pues, esperem bueno, omplir, el par, esperem omplir el parc, que... No estaria mal, eh? Una foto xula, eh? Sí. El parc ple de gent de vestida de modernista de l'època té que ser una foto, jo crec, sí, que és el bonica. Bueno, animar a la gent que acudisca vestits, sí, més o menys... Que no vagin sense vestit, per favor. Bueno, si van en conill, ja sí, no, no és el que poden. Vestits de modernista, sí. Però algo aixina que sigui més o menys modernista, sí, per a que, jo que sé, formar entre tots un, sí, gran dibuix, una gran fotografia, la i que quede més xulo, no? Perquè si anàrem tots en xandall de diumenge, no, o del que venim, clar, de la comunió, pues, sí, cantaríem un poquet. Sí, sí. Que podem acostar-se i veure-ho, i arrimar-se, sí, o sea, i disfrutar. Però si anem vestits de l'època modernista, doncs pues millor. Millor, la foto és millor. A veure, la gent que no vinga vestida pot vindre, a veure, no al pícnic, sinó a veure com és el pícnic. I d'alguna manera a veure quina indumentària portem, què és el que n'hi ha preparat per fer un pícnic i siga la manera de poder-se animar, claro, a altres edicions dels pícnics per als barris, i a la fira modernista. La fira, el pícnic de la fira, que sí que això seria com si haguéssim una avançadilla, entonces la gent ja veu com és i es prepara pel pícnic de la fira, que això és l'important. I pilla idees, perquè exacte, ja estic buscant la idea pel modelito l'any que ve, perquè és que així, a veure, el nivell cada volta està per els núvols, eh? Jo no sé què tinc que inventar-me per l'any que ve, perquè ja es dic jo que les idees se m'estan acabant, així que jo aniré per a buscar un poquet d'informació, sí, pillar idees i coses així. Sí. Bueno, Victoria i Pedro, moltes gràcies per estar així. Convidar a tota la gent que està mirant-nos que es vestisca al modernisme, que agarre qualsevol coseta que tinga en casa que li sembli i que s'ho passi bé, perquè farà un dia espectacular. Crec que no tindrem molta calor, però no, podrem estar allí molt a gust. Crec que estarem bé. I disfrutar. Gràcies per vindre i exposar-nos tot el que tenim així a la taula. Que ara ho arrepleguem i ho posem en aquesta cistella tan xula, que m'agrada molt la cistella, a mi em la quede. Gràcies per estar així nosaltres. A vosaltres. A vosaltres. Ja ho saben, el diumenge a les 12:30, en el parc de la zona nord, ahí darrere de l'auditori, Amando Blanquer, ahí en les fonts que estaven apagades hasta fa poquet i que ja estan arreglant-les, pues va celebrar-se un pícnic modernista, ho passaran molt bé, segur. Ens queda l'última part del programa, anem a parlar en la rondalla de Cocentaina.